De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Els ninots són part fonamental de la festa de les falles. I tampoc pot faltar la melodia fallera. I tampoc pot faltar la pólvora, harmonia explosiva. I no ens oblidem tampoc de l'orfebreria i dels teixits que es duen a parlar de la indumentària fallera. I com hem de parlar d'indumentària valenciana relacionada directament amb les falles, ens hem vingut al Museu Faller de Gandia perquè ací hi ha una exposició que, per cert, es pot visitar. Després es diré el número de telèfon del Museu Faller per a concertar cita prèvia, evidentment, a motiu de la pandèmia per la Covid-19, aquesta crisi sanitària. Hi ha molt que parlar de la indumentària valenciana i aquest assumpte el posem damunt de la taula perquè s'ha creat Ascoinga, Associació de Comerç d'Indumentària de Gandia, per a posar en valor aquestes peces, la indumentària fallera i, sobretot, en la ciutat de Gandia. Tenim amb nosaltres alguns membres representants d'Ascoinga. Comencem per el seu secretari, Miguel Millet. Miguel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Després nomenaré les 5 botigues d'indumentària fallera valenciana que tenim ací en Gandia. Com a tesorera, Natàlia Nieto. Natàlia, bona vesprada. Bona vesprada. I el president d'Ascoinga, Juan Martí. Juan, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, anem a nomenar 5 botigues perquè ací tenim vosaltres, per part de Miguel, la Barraca Fallera, per part de Natàlia, Brocat Gandia, per part de Juan Martí, Martí Indumentària, i ens falten, en aquest cas, Rosa Fallera i Trini Boscà Indumentària. Clar, primera pregunta per al president. Ascoinga naix amb un objectiu claríssim, no? Sí, sobretot naix perquè la situació està que estem abocats per la Covid-19, el que ha fet és que pràcticament nosaltres des de març no estem treballant ni estem facturant absolutament res. I a l'hora de demanar ajudes i a l'hora de demanar auxili a les administracions és una forma d'unir forces i donar visibilitat a una problemàtica comú que tenim les 5 botigues que estem a Gandia, que a més som capdavanteres dins del sector de la Comunitat Valenciana. Per tant, naixen amb aquesta intenció, però més enllà també. També, no? Crear aquesta marca que volem crear d'indumentària de Gandia per promocionar la indumentària que es realitza a Gandia, que té una alta qualitat i que inclús de fora de la nostra comarca venen a buscar-nos a qualsevol de les 5 tendes per a vestir les seues il·lusions i els seus anys. No? Natàlia, perquè era precís aunar esforços, ajuntar-vos, fer pinya en aquesta situació, perquè jo suposo que com a negoci relacionat directament amb les falles, estu passant-ho ho heu passat i esteu passant-ho molt mal. La veritat que sí, perquè comparat en uns altres anys, el que és el percentatge d'ingressos que hem tingut ha sigut, si teníem 100% d'ingressos, ara tenim un 1% d'ingressos perquè no tenim feina ni per estar ni per a res. Clar, i tot això, mantindre el negoci obert. Miguel, moltes esperances en Ascoinga. Ara, heu de treballar de valent per aconseguir aquests objectius, però jo crec que teniu tot el suport d'administracions, d'altres col·lectius que estan relacionats directament amb les falles també, és a dir, que se sentiu ben arropats, no? Correcte, estem arropats per institucions, però encara així cal fer molta feina perquè es visualitza bé el que és la problemàtica del sector. Quan parlem d'Ascoinga no només parlem de les tendes, parlem de negocis que n'hi ha darrere les tendes, els nostres proveïdors, fabricants, són ofebres, són també inclús els artistes fallers, que encara que no treballin directament amb nosaltres, també representen a la festa. Sí. O sigui, diguem que nosaltres representem a tot el que és la festa fallera i les altres festes populars que n'hi ha al nostre territori. Clar, perquè jo volia que ja entre els tres, no? La festa fallera no seria res
sense la indumentària, no, valenciana. La festa fallera té uns diferents eixos fonamentals i de fet estan arreplegats amb la Declaració de Patrimoni Material de la Humanitat. Sí. Un d'ells és la indumentària, el monument, entre altres. No? I en aquests moments, degut a aquesta situació, sobretot tant els artistes fallers com els indumentaristes, és una festa que està declarada Patrimoni Material de la Humanitat és que més afectats estem veient-nos. No? Perquè la veritat és que, com bé deia Natàlia, la facturació ha baixat una animalada, però és que a més estem en perill de que s'extingisca tot el que envolta la festa, perquè si aquesta situació s'allarga molt més i no n'hi ha unes solucions que no siguin tirites, sinó que siguin solucions contundents, el que farà és que acabarem desapareixent i amb nosaltres desapareixerà un ofici que porta moltíssims anys en vigor i que dona molta més feina i molta més repercussió econòmica de lo que la gent es pensa. No? Un euro invertit en falles es multiplica, es veu en el carrer i a més es multiplica per 10 o per 15. Jo no sé si és la primera vegada que el sector de la indumentària valenciana, indumentària fallera, es veu en aquesta situació, en els anys que porteu en el negoci. A veure, hi ha hagut diverses crisis, diguem, la del 2008, per exemple, va ser molt forta, però clar, era una crisi diferent, tenies una perspectiva econòmica més llarga i diguem que la previsió anava disminuint poquet a poquet. Això ha sigut de cop i de repente tallar a zero la festa i tallar els ingressos en conseqüència. Sí. Natàlia, tu des de quan en el sector de la indumentària, he comentat que el teu negoci Brocat Gandia, des de quan està el negoci i com sorgís? Pues la tenda fa 20 anys que està oberta. Va ser per ma mare, perquè va estudiar disseny i moda, i amb ma abuela, que sabia cosir, van muntar Brocat. Després, uns anys després, va entrar ma tia, Mercedes, que és la que avui en dia porta el taller, i després, un poquet després, vaig entrar jo i porto 6 anys en la tenda. 6 anys, i suposa que encantada, o dius, on m'ha clavat jo, estàs satisfeta? No, la veritat que m'agrada molt, el que passa que, clar, això ha sigut un col molt, molt dur. Clar. En el que deia Miguel de la crisi que va venir a veure en el 2008, pues realment la gent el que passava és que no es gastava tants diners com antes o com després, però ara ha sigut de colp i repent. Clar, és un colp dur, directe. Juan, bueno, esteu tots relacionats amb el món de les falles, per un motiu o per altre la gent vos coneix. Tu tenies ahir, no?, ese objectiu de obrir un negoci d'indumentària valenciana, indumentària fallera, i ho vas fer realitat des de fa molt. I si creus que has acertat? Pues sí, tu ho saps bé, perquè es coneixem de fa temps. Jo era un objectiu que tenia, perquè era una cosa que m'apassiona i m'ha encantat de sempre, i ho vaig intentar en diverses ocasions, però al final fa 5 anys vam poder aconseguir eixa obertura de Martí Indumentària a Gandia, i la veritat és que fins a aquest moment evidentment no m'ha arrepentit en cap moment, perquè la veritat em dedico a el que m'apassiona, a el que m'agrada, i per a mi l'anar a treballar, evidentment, té els seus altibaixos, però és el que m'agrada, no? I és, quan una cosa és vocacional, pues ho fas a gust. Sí que és cert que ara, pues, en aquests moments, pues, te planteges moltíssimes coses i se mos passen mil coses per el cap, perquè la veritat, la situació ha sigut és molt dramàtica, no? Però bueno, jo crec que al final sempre impera el positivisme i la passió per fer les coses, i jo, si no hi ha una catombe, no me'n vaig ni en aigua ras, crec. Sí, la veritat és que en passió se superen moltes dificultats. La barraca fallera, Miguel, també molt present a Gandia. Des de quan exactament i quina ha estat un poc la trajectòria? I des de quan estàs tu ahí? Pues en el meu cas soc la tercera generació, porto ja 20 anys vinculat a l'empresa, i el que és l'inici del negoci, pues, des de 1970, ja portem, ja anem a fer enguany 51 anys, i no res, i una tradició, diguem, des de mi abuelo, imagina't que són molts anys dedicats a la festa i a la indumentària, i això m'ho van anar transmitint des de mi abuelo a ma mare, i ara sóc jo el que està al capdavant del negoci. Bueno, jo suposo que la família encantada de veure com va passant de generació en generació el negoci, un negoci que, bueno, anem a mencionar en este cas a Rosa Fallera i Trini Boscà Indumentària, que són els altres dos negocis que formen part també d'Ascoinga, que per motius d'agenda no han pogut estar així amb nosaltres. Parlem d'un sector que no és ni molt menys el que era fa uns anys. Així tenim un exemple
Acabeu de vosaltres de muntar aquestes peces en esta, ací en el Museu Faller, que anem a aprofitar que és una part d'este museu, d'esta exposició que es pot visitar, concertar cita prèvia cridant al telèfon 96 296 68 19. El telèfon del Museu Faller, vostè es crida per telèfon, concerten una cita prèvia i poden vindre a esta fantàstica mostra exposició amb els elements fonamentals de la festa fallera, de la festa de les Falles de Gandia, com són esta part de la indumentària que aporta Ascoinga, Associació de Comerç d'Indumentària de Gandia, per a promoure el comerç d'aquesta indumentària valenciana a Gandia. Deia jo, així tenim un exemple perquè parlem d'estils, d'èpoques, n'hi ha molta evolució en la indumentària valenciana fallera. Sí, totalment, evidentment, com comentàvem abans de començar el programa, el traje de fallera com a tal i el traje de faller se van crear realment per a una exposició universal que es va fer a Madrid i que es van dir que tenien que portar un traje regional de la comunitat valenciana i en aquell moment no existia i crec que ningú s'havia parat a pensar exactament en el que era, però i es va crear aquest traje de fallera, no? I després la feina de nostra, dels indumentaristes, dels historiadors, s'ha anat recuperant el que era la indumentària tradicional que utilitzaven els nostres avantpassats per a vestir el dia a dia, no? I per tant, arrel d'això s'ha creat un ventall de possibilitats a l'hora de vestir dins de la indumentària tradicional valenciana molt àmplia, no? I molt rica, sobretot. Suposa que serà apassionant, no? Saber un poc de l'evolució, de la història, de l'origen, de com ha evolucionat fins a l'actualitat, perquè són, parlem de tendències en quant a color, en quant a tall, no? La veritat que investigar un poquet de lo que és la història de la indumentària és molt bonic, ja que trobes coses que no t'imaginaries mai. Uh-huh. Tenim el traje del segle XVIII. En esta mostra, quin seria? Allí. El primer d'allí de la... Sí, el xocotet, no, l'altre. Ah, el sí. Del segle XVIII. Sí. Després tenim el de Saragüey, que va conjunt, que és el d'home, que en la seva època, en el segle XVIII, portaven el que és el calçó i la negrilla, per anar al camp i per anar... Bueno, al principi portaven sales el calçó, el que passa que com estacava això, un poc després van ficar el que és la negrilla. Uh-huh. I portaven el que es veu baix, sí. de blanc, i com és el que porta l'home, i com estacava, li posaven el negre damunt. Sí. Uh-huh. I després el mocador el portaven per al sol, la faixa per als rinyons, perquè no feren mal, i, bueno, més o menys, després canvien, depèn de l'època de l'any que fora, pues, portaven el que és la negrilla, igual que que la manteleta de la xica, la portaven d'un material o d'un altre. I després passem, perquè al costat tenim, crida l'atenció, les diferents mànegues que tenim. Per exemple, este de rosa fúcsia, crec que és, les mànegues ja, mànega llarga. Sí, això, aquests dos teixits, el rosa fúcsia i el groc, són els trajes oficials i els dibuixos oficials de les falleres majors de Gandia. I en aquest cas està lluint, un està exposat amb el traje complet de fallera i l'altre està amb el cos de mànega llarga, que la base és una base que es trau del segle XVIII, però que està reinventat un poc i acoplat un poc per al traje del dèneu, no? I en aquest cas, aquesta peça, que és de Trini Boscà, pues porta un peinador fet a mà, que és una virgueria, que també és una altra de les peces que també s'utilitzen en la indumentària, no? Mm-hmm. I ja et dic, aquests són els, diguem, estatges de fallera i tenen el seu cos de manega llarga complementari, no? Que ara la tendència ha portat a que siguin amb aquesta base del segle XVIII, però que estan un poc reinventats per a diguem, la moda i el que s'estila en aquests moments i la tendència que hi ha al carrer. Clar, són noves tendències i després passem a l'altre vestit que ja retalla la mànega amb aquest volant blanc que cau, no? per la part alta del braç, que també és diferent, no? al que paraven de la mànega llarga. Sí, correcte. Este és el cas del vestit del segle XIX, la icona del vestit de fallera, diguem, que seria aquest traje. En aquest cas també és un dels trajes de les falleres majors, uh-huh. i que l'ha fet el meu company Juan Martí. I en aquest cas es pot veure com el segle XIX
La diferència que té també sobre el 18 és de que, per exemple, les manteletes van molt més carregades de lluentons, s'incorpora també el metal or. Entonces, diguem que era una època més ostentosa, on també el tema de la joieria va molt carregada en perla natural, les joies són de tamanys més grans. Entonces, era una època molt vistosa, on també el colorit comença a guanyar territori. Sí. I diguem que és, diguem, l'esplendor de la indumentària valenciana, diguem que pot ser ahí, i d'ahí la icona d'aquest vestit. Per el que esteu comentant, cadascú de vosaltres, de les cinc botigues, ha portat una peça? Sí, correcte. És del traje del segle XVIII que comentàvem abans, és de brocat Gandia, el de Saragüell és el de Rosa Fallera, el fúcsia del segle XIX és de Trini Bosca Indumentària, el groc de Martí Indumentària i el de Torrentí d'Home de la Barraca Fallera. Com són els que segueixen, ens anem a Miguel. Parlem. Abans de l'entrevista comentàvem, Miguel, que en un principi, al principi de tot, com que la indumentària de la fallera de la dona era com més variada, més divertida, i el del faller era monòton, negre, no donava pas a més, però això actualment ha canviat molt. Veiem a l'inici i veiem esta peça d'ací que es comentava Juan, que és aportació teua. Sí, correcte. Es tracta d'un traje de Torrentí. Diguem que, clar, durant molts anys la indumentària està basada en, com ha dit Juan abans, en uns iconos, sí, de que no corresponien realment a lo que era la indumentària popular o tradicional. Aleshores, les investigacions han anat portant i afegint noves peces, nous documents que han fet de que veure de que la indumentària era prou més variada. En aquest cas, el Torrentí, podem veure com el pantaló és prou més ajustat que a diferència del Saragüell. A part també, diguem que canviaria el tema de les sabates, molt més ostentoses, ja no estem parlant d'un home de camp, estem parlant d'un home de ciutat, normalment es tractava de nobles, burgesos. Doncs, el canvi també de indumentària també es veia reflexat en el que era la qualitat dels teixits. Ja parlem també de la introducció de molts teixits de seda, molt de colorit, i també parlem en peces ja de, per exemple, la xupa, que, bueno, el Saragüell també la pot portar, però ja anàvem, diguem, un poquet més mudaós, per dir-ho així. Sí. Bueno, i al costat veiem, no pot faltar el tradicional, no? El típic és el blusó negre amb el pantaló a ratlles, que jo crec que ese és un típic del món de les falles. Sí, això jo crec que és el que menys evolució ha tingut. Sí. Ara se fa d'un altre tipus de teixit, no sols negre, però crec que és el que menys evolució ha tingut. M'agradaria afegir també que una cosa que és molt típica de Gandia i de la zona de la Safor, diguem de la part del sud on es celebren les falles, és el dibuix gran per a l'home. Perquè quan més cap al nord en puges, els dibuixos solen ser més menuts, no? Més com el de Saragüell. Però així, la zona de Cullera, Cullera, Gandia, Dénia, tota aquesta zona sí que s'estila moltíssim el dibuix gran per al xupetí d'home, per al xaleco. I volíem, i de fet ho vam parlar, perquè volíem que estiguera representat al museu algo que és molt nostre, molt de la zona, sí, de la Safor. Miguel ha fet referència a la introducció de nous materials, teixits, com és la seda. N'hi ha varietat també en quant a teixit en la indumentària, tant per a faller com per a fallera, i això també ha anat evolucionant, suposo, en el temps. Sí, claro. A veure, antes lo que pasaba es que en el com estava dient Miguel, depèn del nivell que tinguera, pues podien optar a unes coses o unes altres, pel nivell econòmic. Avui en dia més o menys passa el mateix, encara que algun capritxet pues mos fem. Sí. Bueno, i suposo que, clar, és que dius, i sobretot si veniu de família fallera, dius, és que són quatre dies i anem a tirar la casa per la finestra, perquè és viure-ho. Molta gent està fora de les falles, no arriba a entendre-ho, però aquells que tenim relació d'una manera o d'altra amb les falles, entenem el que són quatre dies, que hi ha que donar-ho tot, si es pot, evidentment. Comentàvem abans de la marca, feies referència a la particularitat d'esta zona, des de Cullera fins a Dénia, passant per Gandia, d'aquest dibuix més gran en el xupetí de l'home, però parlem de Cullera a Dénia, però Gandia també vol tindre el seu tret d'identitat, i comentàveu abans, en aquesta marca
que identifica la indumentària de Gandia, que és un pas important per a vosaltres, suposo. Per supost, això jo crec que és un dels eixos centrals de la nostra associació, de crear aquesta marca pròpia que vaig acompanyant també el nom de la ciutat, perquè al final som 5 tendes que, com bé el deia al principi, treballem moltíssim i que inclús de fora de la nostra zona venen a buscar-nos per a fer per la indumentària, i sí que és cert també que nosaltres som conscients que Gandia té la seva idiosincràsia a l'hora de crear també els vestits, no? Si te fixes en els trajes de València, capital, i els de Gandia, sempre hi ha hagut alguna xicoteta diferència, no? Durant molts anys, així a Gandia no es portava la cinta alrededor del coll del traje de fallera, mentre que a València capital sempre s'ha portat. Ara sí, Gandia sí que s'ha adaptat a això, però encara se pot observar falleres que no porten eixa cinta, per comentar-te un detall, o el que és el vuelo de les faldes. El vuelo de les faldes de Gandia sempre ha sigut diferent al de la resta, no? Nosaltres som un poc més ostentosos a l'hora de lluir que els trajes que puguen ser fora de les nostres, del nostre territori. Entonces, adherim-nos també a això i a la necessitat de que la gent de Gandia i d'alrededor se visca en Gandia, vam pensar crear aquesta marca d'indumentària de Gandia per diferenciar-nos un poc també de la resta de localitats on se ven indumentària, sí. I sobretot per promoure que tenim 5 excel·lents tendes i 5 equips de professionals fantàstics i que no se'n vagin fora a fer-se la indumentària per a lluir els dies de falles. Has acabat la teua resposta amb el que jo volia, ja has fet aquest missatge, però tornem a insistir en aquesta crida, perquè tenim la Barraca Fallera, Brocat Gandia, Martí Indumentària, Rosa Fallera i Trine Boscà Indumentària. Així en Gandia no cal anar-se'n fora a buscar, perquè tenim professionalitat, qualitat i passió per la indumentària. Una curiositat, el tema de la llargària de la falda de la fallera, això també ha tingut els seus temps al llarg de la història, i actualment està més curta, més llarga, o com ha anat l'evolució? A veure, això és com tot, les modes, és igual que les randes de la mànega, com bé deies tu, del volant blanc d'encaix, això també se portava abans, en els 90, per exemple, era pràcticament tapava tot el braç, ara va per dalt del colze. La llargària de la falda s'ha portat des de per baix del genoll, en les sabates blanques en el pompó, fins a anar, fa uns anys era a ras de piso, que anaven agranant els carrers, no? Ara podríem dir que en el traje del Dèneu pues, se podria estar al redor dels 13 15 centímetres del piso, més o menys, i en el de, perdó, corregís, de 8 a 13 centímetres en el Dèneu i de 13 a 15 en el del segle XVIII, no? Sempre el segle XVIII, pues, com és un traje més de feina, per dir-ho d'alguna manera, se requereix una miquiua més curtet. Però això també ens marca un poc la clientela, no? I n'hi ha gent que, per molt que tu els assessores i els digues la mesura exacta, te diuen, no, jo el vull més llarg, el vull una miqueta més curt. Això també és igual que el vuelo de l'amplitud de la falda. La tendència ara és que siga un vuelo, un flat, però natural, mentre que el segle XVIII sempre requereix una miqueta menys de vuelo, no? I això també, n'hi ha hagut èpoques que pareixien menines, que anaven superunflades, vull dir, i n'hi ha hagut anys que o temporades que era molt, molt recte el traje amb molt poc vuelo. Això és, va en funció un poc també, això és, diguem, que deixem a les tendències que venen pues, per èpoques i van canviant. Però a part de tendències, en una mateixa edició fallera, per d'alguna manera, vos arriba una clienta que el vol més llarg, una altra clienta que el vol més curt, és a dir, en una mateixa festa n'hi ha varietat, o la gent pregunta, no, en guany que es porta llarg, pues tots els clients el volen llarg, o n'hi ha diferències en una mateixa edició de fallera? No, a veure, realment el que passa és que al final la indumentària és varietat, i no podem dir de que tota la indumentària és igual. O sigui, no n'hi ha unes normes, uns cànons que diga això és així i té que ser 100% així. El bo que té la indumentària és que depenent de zones, depenent de... No és el mateix la indumentària, diguem, de les poblacions de costa que les poblacions d'interior. Canvien materials, canvien llargàries, canvia inclús complements, inclús els dibuixos. El bo que té la indumentària, diguem, és que és rica en varietat. I això és el bo que té. Per això nosaltres també reivindiquem un poquet de que, a pesar de que som zona del Mediterrani, nosaltres també podem treballar en qualsevol indumentària, perquè al final ens hem especialitzat en indumentària de tot el territori valencià.
Bueno, és que també aquesta riquesa de la indumentària valenciana, la indumentària fallera, i sobretot aquesta marca en la qual esteu treballant, indumentària de Gandia, perquè tornem a repetir aquests cinc negocis, la Barraca Fallera, Brocat Gandia, Martí Indumentària, Rosa Fallera i Trini Boscà Indumentària. Ho tenim així, a Gandia, professionals del sector de la indumentària valenciana. Moltíssimes gràcies, Juan, Natàlia, Miguel, per acompanyar-nos en aquest test de magazine representant a Ascoinga. Nomenem a les vostres companyeres, que són Rosa i Trini, que també formen part d'Ascoinga. Un plaer, moltíssimes gràcies. Igualment. I enhorabona per la tasca. I quan ja tinc la marca oficial, ens ho feu saber, i així pues, també fem un xicotet d'homenatge a l'indumentària de Gandia de la Festa de les Falles. Moltes gràcies als tres. Fins una pròxima. Posem nosaltres el punt i final a aquest test de magazine. Ja vist, el protagonista és la indumentària valenciana, la indumentària fallera de Gandia, que ja té nom i cognom. Tenim esta mostra en el Museu Faller de Gandia. Recorden, poden sol·licitar cita prèvia telefonant al 96 296 68 19 i disfrutar d'aquests detalls que demostren la riquesa de la indumentària valenciana que ens arriba de la mà d'Ascoinga. I així posem el punt i final al magazín d'avui. Gràcies per la seva atenció. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.